Manel Joaquim Raspall va ser l'arquitecte que més va treballar aquí a Cardedeu en el període del 1900-1930. Ell era fill de Barcelona, el seu pare era Joaquim Raspall i la mare Mercè Maiol, però la mare era de la Garriga i sempre, ja des de ben petit, que va estar molt vinculat al Vallès i sobretot a la Garriga. I ja de petit va mostrar moltes inquietuds amb el món del dibuix, del disseny, etc. I va començar a estudiar dibuix, a aprendre'n a l'escola d'en Talarn i finalment es va convertir en arquitecte, va decidir estudiar arquitectura i el mateix any que es llicenciava, el 1904, ja va ser nomenat arquitecte municipal a Cardedeu. I com a arquitecte municipal va treballar diferents projectes, com pot ser aquí a Cardedeu, la plaça Sant Joan, l'enrunament de la Torre Lladó per generar-hi un petit espai de lleure, la zona de creixement cap al nord, cap a Cànoves, que seria la carretera de Cànoves, i acabant amb el Parc dels Pinatons, que seria la continuïtat d'aquesta zona de creixement. Manel Joaquim Raspall és considerat un arquitecte de segona generació, modernista de segona generació. Què vol dir això? Que és deixeble de Gallissà, de Domènech i Montaner, i ja treballa unes formes modernistes, però que s'aproximen potser una miqueta més al noucentisme. O sigui, el podem trobar treballant en tres estils arquitectònics. El modernisme primer, quan acaba de llicenciar-se, quan acaba la carrera i els seus primers treballs, fins a l'any 1910-13 aproximadament, una època molt més noucentista, sobretot als anys 20, on tendeix més cap al classicisme en les seves obres, i finalment la geometrització més pròpia de l'art déco a l'últim període de la seva vida. Ell va néixer el 1877 i va morir el 1937, i en aquell moment era quan s'estava treballant sobretot en l'estil déco. Aquí on ens trobem ara, el Parc dels Pinatons, que va ser un projecte urbanístic de Raspall a Cardedeu, i tenim la Font dels Pinatons, que és un dels pocs exemples d'art déco que es conserven a casa nostra.